es necessita un agent comercial. Ha de tindre un any d'experiència i permís de circulació. És per a treballar en València i la Rodalia. També es necessita un cuiner o cuinera. Es demana experiència. El treball és per a un bar-restaurant en la Pobla de Vallbona. Els interessats han de contactar amb l'Agència de Desenvolupament Local.